Fa més d'una dècada que l'Hotel Pouklar va deixar d'existir, un edifici que donava vida al carrer Major i que ara és només un esquelet urbanístic. Però què podríem fer d'ell? Volem escoltar les propostes de la ciutadania. Barrios modernos con una completa red de servicios se levantan en la periferia de la ciudad. Primer sota el nom d'Hotel Fontana i després ja Pouklar. Què recorden els ontinyentins d'aquest espai? Si em vaig casar, la festa del meu matrimoni es va fer allí. Soc d'Ontinyent de tota la vida i ha conegut el Pouklar, era meravellós. ¿Vostted recuerda cuando estaba el hotel en Sí, marcha? señora, y cuando estaban haciéndolo también, y haciéndolo. Cuando vino Julio Iglesias, lo vimos aquí, y Peret. És la nostra joventut, pràcticament, sí. I donava molta vida al carrer? Molta vida. Bueno, però en realitat en donava tota i tots els edificis. Fa uns dies, al perfil d'Instagram del periòdic d'Ontinyent, es va obrir un interessant debat amb moltes propostes. Una d'elles recuperar l'hotel. Però seria viable que aquest convivirà amb l'altre hotel de la ciutat? Deu de posar-se en marxa, perquè així el que interessa és que vinga més gent a conèixer el nostre poble. Això es va crear en l'època que n'hi havia sí, molt de feina. El tèxtil en Ontinyent ja no funciona i un hotel jo penso que és massa macro per a crear un hotel així. Recuperar l'hotel, tants hotels en Ontinyent, no sé si seria factible, però aprofitar l'edifici si està en condicions, que jo crec que sí que pot estar en condicions, sí que seria donar-li una utilitat. Se la tengo que hacer mejor que 40 veces. Esto no vale ya para nada. Esto es hundirlo algún día, que lo hundan y lo tiren. Y aquí hagan otras cosas, un parque grande. Una altra opció és la de crear una zona verda o un aparcament. 1000 coses podien fer així, que és una pena un edifici i donar-li vida al carrer, que el carrer està totalment mort. Podían hacer algo mucho mejor aquí para el pueblo, pero esto ya no. Jo opte perquè es rehabilite i que siga hotel. Hasta puc donar-li una idea. Una residència d'ancians aniria molt bé. Diverses opinions i propostes per a un punt que ha sigut emblemàtic a la història del carrer Major i que pot ser arribat ara el moment de replantejar-nos el seu futur.